La banda va començar un grup de persones que tenien la inquietud per la música i per poder muntar una agrupació musical en el poble i que uns anys abans del 1990 van començar a donar classes de música als més menuts, a començar a formar-los perquè, clar, la banda no pots formar-la de la nit al matí. Primer necessites formar els músics per a poder tocar alguna cosa mitjanament decent en conjunt. I ja en 1990 es va formar la banda oficialment. A partir d'ahir, i gràcies sobretot a les aportacions de socis, que en aquell moment pense que eren molt més importants, i la col·laboració ciutadana i la voluntarietat de tota la gent del poble, va fer possible la compra de tots els instruments, tenir un local propi per a poder fer els assajos i tenir aquesta infraestructura que a dia d'avui es conserva en gran part per poder formar la banda. La música és important per a Benicolet, com Benicolet també és important per a la música. Al final, qualsevol de les festes patronals de les que parlem, ja sigui moros i cristians, ja siguin les festes patronals, ja siga els fanelets, el dia de Reis, carnestoltes, sempre van acompanyats de música. I què millor manera que acompanyar-ho amb la música del nostre poble. És un plaer poder disfrutar i interpretar aquest tipus d'obres.